futbol sala i ho farem ni més ni menys que amb un dels porters del Barça de futbol sala, el Dídac Plana. Benvingut, Dídac. Hola, què tal? Què te'n sembla? No sé si has pogut veure una miqueta al Tot Esport, tot el que hi ha muntat aquí per conèixer tots els esports que hi ha. Molt bé, molt bé. La veritat és que no havia vingut mai. Quan he arribat he vist molt d'ambient, molta festivitat, molt d'esport també, no? Que suposo que d'això es tracta. I sorprès perquè està tot molt ben muntat i fa goig, la veritat. Et tenim aquí perquè molts et coneixeran, però potser encara hi ha algú que no et coneix i avui volem conèixer el Dídac Plana i volem saber com vas començar a jugar a futbol sala i per què futbol sala i no un altre esport. Bueno, perquè vaig començar a l'escola, a la mítica extraescolar d'iniciació al futbol, que al final és futbol sala perquè és pati d'escola, i bueno, el meu pare havia fet de porter a nivell més aviat amateur, però allò que encara jugava algun torneig d'estiu i de veure'l amb ell, doncs bueno, jo volia fer de porter també, se'm va començar a donar bé i vaig anar escalant una mica diferents etapes, ja començant amb clubs i fins a dia d'avui que puc dir que tinc la sort d'estar a l'escaló més alt. Exacte, jugant al Barça. Vas estar al Barça a les categories inferiors, després vas passar per altres equips entre Indústries, el Jaén, el Guadalajara, el Saragossa. De totes aquestes etapes suposo que en sumes moltes coses i que et van permetre anar creixent com a jugador i acabar arribant sent el porter que torna al Barça i el que ets avui en dia. Sí, totalment. Ha sigut un procés llarg, però que sincerament per mi ha sigut l'idoni, no? Perquè al final, durant tots aquests anys que he estat cedit, he pogut anar jugant moltíssim, tenint molts minuts, que al Barça és més complicat, anar pujant de nivell, anar creixent, anar madurant. També els porters necessiten, jo crec, certa maduresa, no? Ja a nivell de competició i a nivell mental, i a mi tot aquest bagatge que he fet durant 10 anys pràcticament de sessions m'han servit per consolidar-me com a porter i arribar aquí al Barça el 2018, que vaig arribar, amb condicions de tenir l'oportunitat de jugar i de jugar amb garanties i amb un nivell alt, que és el que requereix el club, no? I l'entitat. No sé si de totes aquestes etapes et quedes amb alguna d'especial pel que vas viure. No sé, a Jaén també vas guanyar una Copa d'Espanya. No sé si en aquest moment o per altres vivències et quedes amb alguna de les etapes. Bueno, l'etapa de Jaén va ser molt bona per això, perquè vaig poder guanyar també un títol que portava 9 anys sense haver-ne guanyat cap i la veritat és que el primer títol sempre fa especial il·lusió, però de totes les etapes, de tots els equips he après moltíssim. M'ha donat l'oportunitat també de viure en ciutats diferents, conèixer entrenadors, clubs, metodologies diferents i tot això t'enriqueix ja no només com a jugador sinó també com a persona i jo és algo que per mi ha sigut molt important i del qual n'estic molt orgullós. I arribes al Barça i guanyes 4 lligues, 4 Copes d'Espanya, 3 Copes del Rei, 3 Supercopes i 2 Champions. Déu-n'hi-do el palmarès. Quin balanç en fas? Bueno, el balanç és molt bo. Ara et diria que tinc una mica d'amargor perquè portem 2 anys sense guanyar res i la veritat és que estant aquí al Barça amb el projecte que hi ha i l'ambició que hi ha, no? Volem tornar a guanyar, però sí que és cert que si mires enrere he tingut la sort de viure moments molt importants amb títols, no? Que al final és el que perseguim tots els esportistes d'èlit i amb experiències increïbles, no? I a més fer-ho amb el meu club a casa meva, no? Perquè al final sent català, sent culer, sent del Barça, això és algo que és molt especial i s'ha de viure. Mira, precisament et volia preguntar sobre una cosa que acabes d'apuntar tu ara, el fet que potser t'acostumes, no?, a guanyar títols i després quan ve aquest moment en què costa més, no s'acaba de trobar, diguéssim, aquesta regularitat per tornar a sumar els títols, com ho gestiones? Perquè, clar, arriba aquest moment, després d'haver estat tan acostumat a guanyar títols, suposo que és un moment difícil. És difícil, sobretot, adonar-te'n, no? Fer la valoració i tindre la capacitat d'entendre que quan portes cert temps guanyant ho normalitzes i realment has de fer moltes coses bé i s'han de donar moltes condicions, molts condicionants que fan que puguis guanyar i realment és molt difícil guanyar, no? I el fet de normalitzar-ho
doncs, et porta doncs, a arribar en una etapa totalment diferent i has d'entendre doncs, que potser certes coses que ja no feies o que obviaves, doncs ara les has de tornar a fer més que mai, has de tornar a reinventar-te, a seguir millorant, perquè els rivals també, en el món d'èlit, els rivals cada cop són millors i tothom està lluitant i deixant-s'ho tot per guanyar, no? I al final guanyar és molt difícil i en aquest procés estem ara mateix, de treballar moltíssim, de seguir millorant, de seguir creixent i tant de bo quan arribin els moments importants doncs tinguem també aquest dipòsit ple, no? Que venim omplint tot aquest temps amb tot això que et dic i que és el que et permet doncs, que aquestes petites detalls, aquestes diferències que hi ha en una final, per exemple, o en una jugada delicada, doncs caiguin a favor teu i et permetin guanyar, perquè la línia entre guanyar i perdre és molt fina. És allò que de les derrotes també s'aprèn i és en aquests moments quan has d'aplicar el que has après, no? Doncs per tornar a ser davant. Gestionar això i també gestionar la pressió d'estar en un equip com el Barça, que és una pressió constant perquè sempre demanen més i exigeixen més i més títols i més títols. Sí. Bueno, això és una que aprens quan arribes, no? I quan ho vius, perquè jo que precisament he estat a molts altres llocs, l'ecosistema Barça és totalment diferent, l'exigència sempre és molt alta i aquí s'ha de jugar per guanyar, no? Després pots guanyar o perdre, no? Però tu has de jugar per tenir opcions de guanyar sempre, no? I això és una molt difícil, amb el que aprens a conviure, aprens a canalitzar-ho. També hi ha casos doncs, que hi ha jugadors que no han sigut capaços d'entendre això o de saber portar-ho i bueno, doncs segurament ja no són aquí, no? Bueno, per mi és un repte majúscul que és constant perquè hi ha èpoques on ho domines més bé i ets capaç de gestionar-ho emocionalment més bé, hi ha èpoques que potser per altres coses no, i és un repte constant i per mi és el que realment alimenta el meu dia a dia, no? El fet de tenir aquesta exigència tan alta, aquest repte doncs, és el que m'alimenta per seguir-ho intentant i seguir millorant sempre i jo sempre dic que fins al dia que em retiri intentaré aprendre, intentaré ser millor porter i millor company i millor esportista a tots els nivells. I què s'ha de tenir per ser porter? Perquè tots diuen que un porter té unes característiques diferents d'un jugador de pista. Fins i tot hi ha qui diu que per ficar-te porter has d'estar un pèl... Grillat, no? Grillat, seria la paraula, no? Bueno, és així? Jo no sé si estic grillat o no. És veritat que per mi el més important és que t'ha d'agradar. Si no t'agrada fer de porter, no t'hi posis, perquè al final això és una que passa molt amb la canalla, no? Amb els més petits, que va, posa-t'hi tu. No, que s'hi posi el que s'hi vulgui posar i si no n'hi ha cap, doncs mira, que es tornin, no? Però al porter li ha d'agradar, ha d'estar acostumat a conviure una mica sol, no? Perquè al final estàs allà a la porteria sol i és difícil, no? Perquè tens una responsabilitat molt gran que en la majoria dels casos no es valora i al mateix temps doncs, és per mi una via per fer-te també més fort, no? Tu mateix per altres aspectes o altres situacions de la vida, perquè al final doncs, a la vida sorgeixen problemes, sorgeixen complicacions i si tu tens l'hàbit cada dia de tenir una responsabilitat molt alta, no? Amb un grup, no? Que és l'equip, i a conviure amb la frustració que pots viure quan no et surten bé les coses o quan has perdut per culpa teva perquè no t'has parat un gol al final o has tingut una errada, jo crec que això et genera una confiança en tu mateix que et serveix per anar pel món i afrontar qualsevol cosa, no? I per mi és el més maco dels porters i és una que s'hauria de treballar també una mica més per ajudar els porters i que tinguin eines també per aprendre a gestionar totes les emocions i tot això. I també per donar el valor que us mereixeu a ser porter, perquè no és una posició fàcil, tens tota la pressió a sobre i a vegades potser també teniu aquella sensació de que s'us assenyala molt fàcilment. Quan feu un error, vosaltres sempre sou els assenyalats. En canvi, potser passa més per alt un error d'un altre company, no? Bueno, el que es veu més és el gol. Quan hi ha un encert es veu qui l'ha marcat, no? I quan hi ha un error es veu qui és el que ha fallat perquè és el porter, no?
Bueno, això és el pa de cada dia nostre. El que et deia és poc agraït, es valora molt poc i, a més, doncs, un porter potser no té les claus del partit per guanyar-lo, però sí que te'l pot perdre, no? Perquè una errada important en un tram final d'un partit et costa el partit, no? I, bueno, és aquesta línia tan fina, no?, d'heroi a villano, no? I la veritat és que és complicat, però alhora és maco també perquè et dona sempre aquesta vida, no? Aquest al·licient extra de tentar una mica aquesta sort o de jugar amb aquesta adrenalina que bueno, si estàs fet d'aquesta pasta, no?, que estem fets els porters, doncs això és el que et manté, et viu i el que et motiva. Tu compagines la porteria del Barça amb el Miquel Feixas, que també és carismàtic, tots coneixem el seu No Feixas, No Party, per tant, un porter també carismàtic. Com es compagina això? Perquè, clar, evidentment, a la vegada sou rivals, però a la vegada sou companys. També és una situació peculiar, no, aquesta? Jo, personalment, tinc una mentalitat o bueno, diguem-ne, sempre em dic a mi mateix que és molt més senzill de les voltes que li puguis donar, no? I al final jo sempre intento convèncer-me de que la meva feina és entrenar el millor possible per estar preparat per quan em toqui jugar, tenint en compte que som 2, a vegades 3 porters, perquè a la selecció, per exemple, som 3 o hem arribat a ser 4, i només juga un, no? Aleshores, a partir d'aquí, doncs, el més important és entendre que tu formes part d'un equip i que en un equip doncs hi ha un entrenador que és qui decideix qui juga i qui no, i al final, si tu et centres en entrenar i en aportar i estar preparat per quan et toqui jugar tu, doncs sempre sumaràs, no? I sempre portaràs. I jo treballo sempre amb aquesta base i una de les coses de les que em sento més orgullós al llarg de la meva trajectòria és que sempre he tingut molt bona relació també amb els meus companys de porteria. Intento ajudar, em deixo ajudar, sempre intento que hi hagi bon feeling, bona relació, i és algo que de moment sempre he tingut la sort de tenir-ho així, i amb el Miquel doncs igual, i tots dos som catalans, som culers, tenim la porteria del Barça a les nostres mans i ens apoyem l'un a l'altre, i quan li toca a un doncs, animar des de fora, i quan li toca jugar a l'altre doncs, a fer-ho bé, i el company doncs, ajudar i animar des de fora. Segurament tot això també t'ha ajudat a ser un dels millors porters del món. De fet, el 2022 vas estar nominat entre els 10 millors porters del món al Futsal Planet Awards. Què significa això? Perquè això ja és un premi individual, exclusivament per tu. Sí, bueno, el vaig guanyar el premi, però la veritat és que el van donar amb una mica de retroactivitat perquè va haver-hi com un peron de pandèmia i tal, i potser no ho vaig poder saborejar tant com si t'ho donen en el temps que toca, no? Però bueno, jo tampoc sóc molt partidari d'aquests premis individuals en els esports d'equip. No m'agrada donar-li massa bola perquè penso que, bueno, que poden distorsionar una mica la realitat sobretot dels més joves, no? Que al final tu no pots jugar per guanyar premis individuals, tu has de jugar per ajudar el teu equip a aconseguir els objectius que té l'equip, no? I a vegades hi ha aquesta distorsió que poden tenir els premis individuals i aquest individualisme que per mi en l'esport d'equip no hauria de tenir pràcticament presència, no? Però bueno, quan t'ho donen, doncs, evidentment ho agraeixes, és bona senyal perquè vol dir que ho has fet molt bé, i simplement això, i agraït i content, però no és una preocupació per mi el tema dels premis individuals. Molt important tot això que dius, perquè segurament t'ha ajudat a ser el porter que ets, i els nens que hi ha aquí haurien d'escoltar atentament, perquè l'esport és normalment esport d'equip, per tant, els valors són molt importants en el món de l'esport, i tu estàs explicant molt bé en tot el que ens estàs dient aquesta importància dels valors, del companyerisme, de saber donar importància també al teu company i de no et creure't superior a la resta. Per tant, molt important el que estàs explicant, Dídac. Anem a centrar-nos en el que està passant a la Lliga. Portàveu molt bona dinàmica, 6 victòries consecutives, però us topeu amb el Pozo a la seva pista, i doncs aquí va arribar l'ensopegada, però la dinàmica és boníssima en aquest tram de temporada. Sí, i a més hem de tenir en compte que el Pozo doncs,
quan anem a jugar a Múrcia la setmana passada és l'actual... Sí. És el que està primer a la classificació. És un gran equip. I en traieu un empat. Sí, a fora de casa sempre és molt complicat, qualsevol de les pistes. I hem de donar l'empat per bo per la dificultat del partit, les dates també. Veníem també d'estar 10 dies amb la selecció, crec que 9 o 10 companys de l'equip, amb la qual cosa es traspapela una mica el dia a dia dels entrenaments i tot. I jo crec que l'equip està fent bona temporada. Estem allà, està tot per jugar encara. Vam començar guanyant la Copa Catalunya, que és un títol que segurament de tots els que juguem és el menys important, però veníem de perdre el 2 anys seguits i l'hem tornat a guanyar. I jo crec que l'equip està amb ganes d'intentar tornar a jugar finals, d'intentar tornar a guanyar títols, i en això estem treballant i esforçant-nos al màxim. Sí, perquè de fet aquest partit amb el Pozo aquí hi havia el rifirrafe per estar a la primera posició. Per tant, us esteu equiparant ja amb el Pozo i esteu tornant a guanyar potser a aquest nivell que s'espera del Barça, no? Sí, l'objectiu és competir per guanyar, no? Per tenir opcions de guanyar. Tenim un entrenador nou, hi ha 3 companys nous. Tot això és un engranatge que s'ha d'anar acoplant, no? I per tant el marge de millora que tenim és molt gran, i jo l'únic que puc dir és que a dia d'avui contents amb la línia que està traçant l'equip. És una línia totalment ascendent i jo crec que seguirem millorant i seguirem pujant el nivell per afrontar el tram final de temporada que està ja relativament a prop, i ens estem preparant per rendir al màxim. Ara tu deies, aquestes noves incorporacions, el Pol Pacheco, el Gauna i el Joao Víctor, però paper important el de Javi Rodríguez, nou entrenador del Barça, un jugador que havia estat molt carismàtic, ara ja fa el temps que el tenim a les banquetes i arriba al Barça per intentar fer aquest canvi de dinàmica i per tornar a estar a dalt de tot i per tornar a ser un equip important a Europa. Com ha aterrat Javi Rodríguez al vestidor del Barça? Amb tota l'empenta d'algú que s'estima i coneix això, amb el seu carisma, que ja tenia com a jugador i que mantén com a entrenador, i amb aquest esperit tan competitiu que continua tenint també com a entrenador. Jo crec que després d'una etapa dolenta en quant a títols i en quant a resultats, necessitem partir de zero. Quan arriba ell, el missatge és molt clar, que és que el que vol és que es vegi un equip amb esperit, amb caràcter i amb ambició per guanyar, i amb això estem. És un entrenador que exigeix moltíssim, que a més té una plantilla àmplia que li permet tenir a tothom en disposició de mossegar i de donar-ho tot, i la veritat és que les sensacions són molt bones i jo crec que podem fer coses maques. Partint de tot això, del fet que hi ha aquest canvi, aquest reset i aquest tornar a començar, la incorporació de nous jugadors amb Javi Rodríguez, quins han de ser els objectius? O no us marqueu objectius pel fet de no posar-vos pressió? Com està la situació? Jo crec que l'objectiu principal que tenim és tornar a jugar a la Champions. Això passa per jugar com a mínim la final de Lliga, o guanyar-la en alguns casos, com ens va passar l'any passat, que vam aconseguir jugar a la final, però només el vencedor jugava a la Champions, i després ser a les finals i jugar per guanyar-les. Jo crec que el projecte està fet per guanyar. Com dèiem abans, després es pot guanyar o es pot perdre, però nosaltres hem de jugar cada partit per guanyar, i jo crec que l'objectiu ha de ser aquest. Doncs acabem, Dídac, i fem-ho amb un desig personal per aquest 2026 que acabem d'estrenar. Què n'esperes d'aquest any a nivell personal? A nivell personal, que no tingui lesions. Això és el primer que es demana sempre, perquè és algo amb el que convivim també i es passa malament. I després que pugui continuar com aquesta primera meitat de la temporada, que em sento molt bé i estic amb molta confiança, i que pugui continuar millorant i seguint aquest nivell o més, que és el que m'agradaria. Doncs esperem que sí, Dídac. Moltíssimes gràcies per haver-nos explicat tantes coses. Aquí ja veus que tens molts nens esperant perquè els signis els autògrafs. Que vagi molt bé la temporada amb el Barça, i a nivell personal, sobretot, que vagi molt bé, Dídac. Moltes gràcies. Vosaltres, gràcies. Doncs Dídac Plana, el porter del Barça de Futbol Sala.